A simple vista, aquests bocs podrien semblar els d'un circuit convencional, però només cal allunyar-se una mica per veure que es tracta d'una pista d'escalèstric. Ara bé, no és un traçat qualsevol. Els 43 metres d'aquesta pista estan equipats amb un nou sistema únic a l'estat. Cuando tú pasas a menos de medio segundo, tienes un voltaje adicional en toda la zona de recta, que en este caso es de un voltio. Reflejar lo que pasa en la realidad, que tú cuando en una recta, en un circuito real, vas muy próximo al coche que te precede, ganas prestaciones. La innovació imita el sistema DRS que es troba als monoplaces de Fórmula 1. És un element més a l'hora de simular situacions reals, un dels incentius que busquen els socis del club. Tenim rally, tenim simulació, tenim pista de fusta per 1,24, tenim pista d'1,32. La pista ha estat inaugurada aquest cap de setmana i ja està llesta perquè hi puguin començar a rodar els cotxes d'escalèstric. No hi falta cap detall, des dels cartells publicitaris basats en els circuits reals fins a la il·luminació LED que ha de permetre celebrar curses nocturnes. Pues hemos intentado decorarlo al máximo posible desde... Pues aquí delante ves las lámparas, que para carreras nocturnas pues se encienden todos los focos, bueno. Amb més d'un centenar de socis i 25 anys de trajectòria, el Club Motor Les Franqueses s'ha convertit en tot un referent de l'eslot en l'àmbit nacional.